Hi ha les zones blaves en concret pel que tothom sap el seu objectiu, el seu objecte és doncs, afavorir la rotació de vehicles. No? Evidentment, doncs, a més una ciutat com Figueres, que el centre està tan lluny, no? El centre és tan centre, podríem dir, doncs clar, una ampliació segons quins llocs doncs, no s'ha acabat de veure bé o s'ha pensat que podia tenir un sentit recaptatori. Jo crec que aquesta no és la intenció i pel que hem pogut també parlar amb la gent d'urbanisme, doncs de fet no acaba sent així. No s'ha solucionat i en canvi ho veiem com una mesura recaptatòria que afecta tota la població. Creiem que les zones blaves repercuteixen directament a les arques municipals de l'Ajuntament. Culpa de nostra, no?, per no haver-ho pogut explicar millor o no haver-ho pogut doncs, parlar a temps. L'han liat perquè bueno, el projecte inicial que incluïa zones verdes era un desastre. Hi ha molts llocs, també amb zones verdes que s'implantaran, doncs que clar, doncs, fins ara era pàrquing blanc, venia algú que treballava doncs, a prop del centre a les 8 del matí, s'hi aparcava i allà tenia el cotxe durant tota la jornada laboral. No? I llocs doncs, pròxims al centre de Figueres. I jo crec que en aquests casos doncs, és molt favorable que hi hagi zona blava. Fer pagar els veïns per aparcar davant de casa seva és bastant fort. Espero, com deia, doncs, que en els llocs on no funciona tant doncs, es pugui arribar a modificar, si fa falta doncs, tornar a pintar, doncs es torna a pintar, les crítiques que comporti, però el que és important és que un govern, el que sigui, o un grup, o un plenari, sigui capaç de prendre mesures. Si funcionen, doncs, mantenir-les, potenciar-les, si no funcionen, doncs, o bé retirar-les o repensar-les. Són un intent de l'Ajuntament per intentar això una mica tot el dèficit que han creat aquests últims anys. I ja, des de Rana a l'Empordà hi estem obertament en contra perquè creiem que és un intent, un últim intent de l'Ajuntament de privatitzar l'espai públic i els llocs on aparcar els cotxes que la gent fa servir a dies, del centre de Figueres o de zones on realment hi circules i estaciones el cotxe habitualment. Vam veure com ens traien un aparcament gratuït de la zona del Parc Bosch per fer-hi sota un aparcament de pagament i doncs la tendència en general és de fer pagar qui menys pot. Zones d'aparcament ampli on els vehicles que arribin de Roses, de Girona i de pobles del voltant, no? De qualsevol d'aquests llocs, doncs que puguin aparcar còmodament i accedir al centre de la ciutat. No? Crec que aquesta és la preocupació màxima dels comerciants. No tenim zones de pàrquing decents. Això fa que la gent que ve de fora pugui gaudir de grans aparcaments gratuïts a les afores, a les zones dels centres de les grans superfícies comercials i no vinguin al centre de la ciutat. Si es fes una proposta ben feta que s'evités la circulació de cotxes pel centre de Figueres, que els veïns poguessin aparcar, si més no, a casa teva, i això, i que millorés tot el centre pel tema de reduir la circulació de cotxes, que es pogués passejar tranquil·lament a peu, això ho trobaríem bé, però tal com ho estan fent no ens agrada.